catalans, interpretant el sentiment i els anhels del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana. És un dels primers documents que es conserven de Ràdio Barcelona, l'emissora de Gana de l'Estat espanyol. Señores, con nuestro micrófono de mano portátil. El 1923 va començar a emetre en proves i legalment ja ho va fer a partir del 14 de novembre de 1924. La estación radiodifusora EAJ1. La van fundar membres de l'Associació Nacional de Radiodifusió i al llarg d'aquests 90 anys ha estat un fidel testimoni de la vida barcelonina en tots els àmbits. A pesar de les prohibicions en el context franquista, abans i després, ha donat suport al català com a llengua vehicular amb les retransmissions esportives o el 1963 amb el programa en català Radioscop de Salvador Escamilla. Doncs són les 5 i un minut d'aquesta matinada de divendres. Una aposta per la llengua que es manté a hores d'ara, amb més hores d'emissió en català. També ha estat un instrument de democratització de la cultura. Si anem enrere i anem a parlar de la invenció de la impremta, veurem que, hi havia molt d'analfabetisme. També, quan neix la ràdio, hi havia molt d'analfabetisme i, en canvi, a partir de la ràdio sí que es pot democratitzar la cultura. Tothom, sàpiga llegir o escriure, pot accedir al món de la cultura. Crec que és el llegat més important que dona la ràdio. Una exposició fotogràfica i tres concerts per reivindicar el paper de l'emissora com a punt de llança del fenomen del rock català serviran el proper novembre d'homenatge a l'efemèride. Actualment integrada a la cadena SER del grup Prisa, s'adapta als nous temps, amb formats nous i des del 2000 ha digitalitzat tots els continguts. Tenen clar els canvis d'audiència i afronten, com tot el món de la ràdio, un mateix repte. Podem ser tan instantanis com les xarxes socials, però a diferència de les xarxes socials, nosaltres hem de garantir-nos que allò que diem sigui creïble. I en aquestes estem lluitant i crec que aquest és el futur de la ràdio.